Continuem amb aquesta sessió ordinària de plenari dia de 8 de maig i passam a la part de control. Punt número 1, assabentar resolució de Batllia 2017, guió 0422, fin data d'avui. Sí. Toni? Guillem, tens preparat el decret de Batllia? Mira, damunt és el decret de 0425, de dia 13 del 3. En el costat... Serà 4-25. Aquí xerra de que hi va haver l'avinguda JCB de Camps filtracions a un soterrani que suposadament provocaren una filtració de causa d'un embòs en el clavegueram públic. Era per veure més si m'ho podeu dir, que és el que va passar, que nosaltres no m'ho vam entendre. Regidor de Vies i Obres, supost, ja ho sabrà, no? Miquel. Un embòs com és que hi ha molt d'esclavellaram, de tema de teulallitats, tema de coses que potser ja no ha tirat dins l'esclavellaram, i ja està, se va venir, com bé cada dia dos o tres pirre palin en el nostre terme, i el va desembosar. Miquel, què vol dir? Que és molt normal que l'esclavellaram públic entre dins el soterrani d'un privat, això passa cada dia? Bé, si tu me dius a quin soterrat, jo, aquí, que ha entrat un soterrat, no és burres, ningú m'ha mai informat d'això. No, jo crec que el regidor diu, jo crec que té un 70%, seria interessant que sabigués, almenys, el que un decret de Batllia diu, que es clavegueram públic, ho diu tal qual, que un embòs de es clavegueram públic va produir filtracions a un soterrani privat. Només pensava que m'ho podria dir qualsevol cosa, però clar, si no saps res d'això, no m'ho pot dir, igual, vaig a un altre, a mi jo no. Crec que vas equivocat, que faci el seu soterrat, perquè allà on se va embossar... Me pot deixar... No, Toni, me deixa explicar tot, però potser que sigui potser una planta baixa. No t'ho vull dir que no, però un soterrat. Un soterrani. Un soterrani no hi va arribar allà, perquè es té això davant de la llibreria i se'n va anar allà, però se tenen que ja saben que han fet ara aquell ratxant nou i tot. Bueno, llegiré el decret, diu, un registre a l'Ajuntament de dia 3 de juny se va presentar en el reclam... 3 de juny de l'any passat, Ho hem de mirar, això, ara. Bé, puc xerrar. Sí, el 3 de juny de 2016 se va entrar una reclamació de responsabilitat patrimonial davant aquest Ajuntament per danys provocats per una conducció d'aigua de la finca ubicada en el carrer JCB de Camp número 1, local 2, que provocaren unes filtracions a causa d'un embòs en el clavegueram públic. Però no passa res, ja m'ho expliqué, ja m'ho... En el tot simple, perquè això és un decret de Batllia. Sí, Miquel, clar, jo, és que avui he estat 4 hores, i volia demanar a la Batllia, he estat 4 hores mirant els decrets, que tu ja han xerrat una estona, només he pogut fer el 40% perquè ja vas a mirar xeremull, i jo són coses que segon que, Miquel, o tots, és per si no ho sabeu, me contestau d'aquí 2 mesos i ja està, Ho mirarem i te contestarem. Secretari Express, nota des decret. Gràcies. El següent és 0425. Sí, perdó. És anterior. 0424. Xerra de la licitació que se va fer del pintor Miquel Vives, de l'obra que ve subvencionada pel Consell, Toni. És una pregunta que sempre he sentit i heu fet manifestacions públiques que això és en 400.000 euros de subvenció, o 440.000, i jo aquí veig que va guanyar aquesta empresa, però xerra d'una quantitat de 286.000 euros. Això surt, si me vol deixar el decret, és 424. Sí, sí. Correcte. Jo volia dir més que són 440.000 o 286.000. Això és el que hem d'aclarir, perquè mos omplim la boca de dir que són 440 i ara aquí ve que són 286, no, Toni? Se subvencionen 440. Aquesta empresa se va tirar una baixa, que no és temerari, i eren 200... Jo ho sé exactament. No, de resta no me lo tornaran. La TV, sí.
Crec... 286. Bé, idò, jo m'agradaria que no diguéssiu que són 440.000. Vale, però si ha costat 286.000, aquesta diferència què passarà? El decret 430 de dia 04-3 xerra de que en Esquerraquet de Pere hi dava un accident, no, una avaria d'un cotxe, perquè segons el que diu el decret hi havia un, en Esquerra un clavegram sense tapadora en Esquerraquet de Pere. Te va arribar, Miquel, això? Sí. Se va tapar, se... No, no, però que no hi havia tapadora, suposo que s'ha parat la tapadora, eh? Miquel, si vol no te deman res, eh? Si vol no te deman. Després hi havia una altra cosa que volia que hem mirat en el decret de Baldies. Que hem vist en el decret 0461 que hem pagat una pòlissa d'assegurança de responsabilitat civil de 12.000 euros. I si per tot simple me podríeu dir d'aquesta pòlissa les cobertures que hi ha en el seu contingut i en el seu continent, eh? Una fotocòpia de la pòlissa, val? Després també he vist en el decret de Batllia 0494 de dia 23 de març, diem, que veig que hi ha un pagament d'un lloguer de l'oficina de la Guàrdia Civil de 600 euros cada mes per estar a la part de Sant Llorenç. I m'ha estranyat més que res perquè no hi havia reparo de l'interventor estant en un altre municipi. Si l'interventor me pot dir més que estic d'acord, eh? Perquè està allà i fa la funció de que la millor paraula com és que no té reparo que és. Després també, en el 0... Sí, perdó, el lloguer de la Guàrdia Civil ho pagàvem a mitges, Sant Llorenç i Son Cervera. Però tenim... que hi ha 600 cada un, o entre tots 600? No, no, 600 cada un. I tenim un conveni, els dos ajuntaments i la Guàrdia Civil. Correcte. Després, en el 0508, diem. 24 del 3. Pues que hi ha una factura de 1.666 euros amb un concepte que posa material tècnic, cesta, intercanvio, juegos, etiquetes. I per sobremensa, com que me podria dir també que és aquesta factura que pagaran 1.600 euros per una cesta, intercanvio, juego, etiquetes. Ho mirarem. Però no són a mi, que has regidor. És que molt de pizza el concepte que figura en aquestes factures. Sé que hi va haver un canvi de la... No sé si és aquesta, no sé quina fetxa, això, d'un canvi de la cistella dels camions dels electricistes, que es treia a cuidar i van fer un canvi per seguretat dels treballadors. No sé si és això realment. Bé, i la dolça aquesta, molt. És que molt de pizza el concepte que figura la factura. Dels camions dels electricistes, allà on s'acabaven quan s'envien amb això, que es va un canvi perquè estava cruïada i es va fer el canvi de la cistella per seguretat dels treballadors. Sí, però bé, com que només poden parar 10 paraules a vegades no queda clar. Sí, després també... Bé, s'hora de la facturació, hi havia 92 factures de pagaments d'escarrers, de l'electricitat d'escarrers, amb un total de 38.000 euros. Però totes tenen reparo. Com així que tenen les 90 factures reparades d'interventor? Tenen reparo perquè no s'han tret a concurs públic. Nosaltres des de fa anys totes sempre han duit reparo, tota la vida han duit reparo perquè fem feina en GESA Endesa, i des de que va veure aquesta liberalització del mercat de l'electricitat, suposadament, l'Ajuntament ho ha de treure a concurs. Bueno, suposadament, s'ha de treure a concurs perquè totes les empreses que se dediquin en el sector puguin tenir el mateix dret a prestar serveis per una administració pública. Des de fa molts d'anys aquestes factures duen reparo perquè nosaltres fem feina en GESA Endesa i mai valorat la possibilitat de fer aquest tipus de concurs. Perdona. Però
Si no l'hagin fet mai no vol dir que no ho haurien de fer en aquest concurs. Per això duen reparo, perquè legalment s'hauria de fer aquest concurs de subministrament d'energia. Nosaltres fins dia d'ara insisteix fent feina en GES Endesa, però és obligació desinterventor és posar-nos un reparo perquè no l'han tret a concurs públic. Vale, però jo demano, si l'han de treure a concurs, per què no fem el concurs? És això que demano. Està clar que posa reparo a l'interventor, perquè no fem el que toca, però com és que no fem el concurs amb aquestes empreses? Perquè nosaltres fins ara hem fet feina en GES Endesa i... les empreses que se presentessin un concurs d'obrir un preu fixo anual, jo t'ho vull dir que no s'hagi fet, però és molt difícil. En la variació que hi ha de preus i tot això, és molt difícil que una empresa se comprometi a treure un concurs de 3 o 4 anys a un preu estipulat. Estudiaré la teva proposta de treure subministre elèctric a concurs públic, Toni, estudiaré la teva proposta. Però si jo a vegades és que som molt, molt viu o tot el contrari, perquè és que suposar el que farien les empreses, això jo és que pareix surrealista. Si s'ha de fer un concurs, s'ha de fer un concurs, i si en el concurs no se presenta ningú, ja veurem després què hem de fer, pot que se mos digui que tanmateix les empreses que vendrien dirien això o altre. És que jo, la veritat, que il·lusió, ens estem xerrant d'una doblarada cada any, s'ha liberalitzat el tema de les elèctriques i ara resulta que nosaltres que hem de fer concurs no el de fer perquè mos pensem que és que vendrien... Miquel, no podem xerrar per nom de les empreses del que faria o no. Feis el concurs i després ja veurem en què en fem. És una proposta. Molt bé. Després també... És decret de Batllia 05-25, de dia 27 de març. Veiem que hi ha un expedient que diu que hi ha un senyor que s'agrua en el carrer Sol Naixent, se'n va dur un vehicle, aquí hi havia d'haver una competició, i segons ell s'agrua va fer mal en el vehicle. Hi ha un informe de s'agrua, de l'empresa de s'agrues, i hi ha un informe de la policia local on diu que el conductor de la grua va fer fotos abans d'iniciar la maniobra i que no va fer res. M'agradaria tenir còpia de dos informes. Molt bé. De l'expedient 0125. Tant de l'empresa de la grua, les fotos corresponents i l'informe de la policia local. M'agradaria. Molt bé. I aprofitant això, veus que en el ple anterior ja vaig demanar coses que se m'ho havia de donar en el grup on, en aquest ple, referent a decrets, i no se m'ho dona. No se m'ho dona, me refereix a que, concretament, varen demanar també una reclamació, que hi havia un senyor que demanava un dos bes, i van demanar l'informe de la policia del decret 236, no em passa res, però almenys si em dona i el de poden tenir aquests informes. Xef de pleno de març de fa dos mesos. El decret 236. Van demanar un informe de la policia, una còpia, perquè se li va denegar unes reclamacions. També van demanar fa dos mesos que hi havia hagut un accident dia 30 de novembre a la carretera de Sonsart, i que al vespre jo hi vaig anar, quan venia de ciutat, i resulta que allà on hi havia hagut un accident no hi havia senyalització, que en Miquel després va cridar i sí que senyalitzaran després. Vaig demanar, volia saber qui són els dos policies que el dematí havien anat a l'accident, ho vaig demanar fa dos mesos, avui no se mos contesta, ho torna a demanar. Volen saber qui eren els dos policies que no posaren cap tipus de senyal en aquell accident que va donar tres voltes de campana. Després també... En el decret de Batllia, una pregunta que vull fer en el regidor d'Esports, perquè a Xerra de que se va demanar per fer una cursa solidària, un grup que s'ha de... i és Puig de la Font, de Sona. Sí, se va demanar, se va fer un registre en el decret 0566. Va demanar un tal JM, Cava, per fer una cursa solidària a l'institut. JM? JM, sí, a veure si me pot contestar el regidor. A veure, va demanar per poder fer una cursa solidària 17 d'abril. Se va fer aquesta cursa? Demanen el regidor d'Esports, perquè és que sempre li ajudem tots, està molt bé que li ajudem, però això no crec que sigui molt... Sí, se va fer, no? Com se va fer? Però si aquí en el decret diu que no se va autoritzar. Aquí en el decret diu que no s'autoritza, Batllia no autoritza perquè hi havia un informe de l'enginyer municipal que se va presentar fora de temps amb una activitat no permanent menor, i en base a això que el decret de Batllia diu que no s'autoritza i ho va autoritzar, i va permetre que se fes. Com és això, men? El regidor d'Esport i m'ho digui, perquè això és contra dir Batllia.
M'hauré de mirar, perquè aquesta és una cursa solidària que organitza l'institut cada any i cada any ha anat bé, cada any no s'han pot. Sí, m'he prenotat. Ja t'ho miraré per compte, estic segur, perquè ara aquí no tens la documentació, però sí, que és una carrera que fan cada any i mai posen pegues. Mira, és decret 0566, el registre d'aquest senyor a l'Ajuntament és 2268, hi ha un informe de Sant Julià Municipal dient que no se pot fer per tota una sèrie de motius, perquè no era una activitat no permanent i no se va tramitar. Així com toca, se va fer fora de temps, que havia de ser 30 dies antes d'això, i, home, si ja, deim, ja feim d'aquest de Baldia, l'enginyer fa informes que no se faci, i després li diuen que ho faci, espero que no se va produir, que se va fer. Bueno, d'aquí dos mesos m'ho dices. I que a vegades també l'única pega que se posa és que l'institut, en vez de 30 dies d'antelació, t'avisa potser amb 20 dies d'antelació, que a més és per plaç, només que és per això que posa l'informe que no se dona validesa, no és que incomplesquin en seguretat o que incomplesquin en algo més greu que no sigui els temps que tenen per demanar tot. A lo millor és per això que se va valorar negativament. Però ara t'ho miraré, perquè no tampoc estic. Tu pots mirar el que vulguis, però la validesa no ho va autoritzar. El decret de validesa és que no s'autoritza. No menjau un comèdia. Si diu que Valde diu no s'autoritza, ara que me vol dir que no m'autoritza, però m'autoritzau. Ramon, és una contradicció. El decret de Valdia en base a s'informe. El decret de Valdia en base a s'informe per un incompliment de temps de preaviso va dir que no se podia fer. Que consti en bata. Està signat? Sí, però que consti en bata, que el decret diu que no s'autoritza en base a un informe municipal i aquí mos passam els informes i el decret de Valdia per fora. No tinc res en contra de la cursa solidària, però el que no pot ser és que hi hagi decret de Valdia denegant una cosa i s'hagués passat res. Doncs si hagués estat, vaig ser responsabilitat de l'institut, perquè l'institut no tenia autorització per fer aquesta cursa. Però si el regidor d'esports acaba de dir que s'ha organitzat... El regidor d'esports no pot autoritzar res si hi ha un decret de Valdia que diu que no. D'acord, totalment d'acord. Però ha dit que se va donar recolzament a tot i que tot se va fer. Recolzament no ha dit, t'ha dit, crec que se va fer. Crec? No, se va fer. Se va fer, per part de l'institut. Recolzament per part de l'Ajuntament... Massa bé. Després, veig, això és una prega a la validesa. Veig que hi ha un decret de validesa, com que s'ajunta de portaveus, els portaveus no mos va dir res, aquí veig que hi havia una convocatòria, puc llegir, és el 0574, Guillem. Xerra, una convocatòria d'una plaça vacant de subinspector de policia local pel sistema de lliure designació per un any de vigència, allà on hi havia, xerra, la quantitat que s'hauria de pagar, xerra, els criteris de designació, requisits, les funcions, com s'ha de fer l'entrevista, etc. Jo m'hauria de tenir còpia de tot el decret i la pregunta que faig era veurement, perquè això se donaven 15 dies per fer instàncies. Primer, no entenc que una cosa d'aquestes a la Junta de Portaveu no se mos informi. Jo soc publicat en el BOIP. Sí, home, no ho dubte, és una obligació que surti publicat. Igual que totes les places. Sí, però en xerrat Valdés a vegades que hi ha places que venen i un subinspector de policia que se faci això que no mos digui, m'ha estranyat. I volia saber més si se n'han presentat i quan se n'han presentat. S'ha presentat una persona. Només una? Una persona. Aquesta persona que és subinspector avui en dia. Molt bé, i veig que hi ha dos complements, un específic i un d'un... Hi ha informe favorable de l'interventor perquè és una plaça que estava pressupostada, hi ha informe favorable que diu que tot el procediment s'ha fet com s'havia de fer, se li va donar compte a tots els oficials que se volien presentar perquè era una promoció interna i de tots els oficials només s'ha presentat una persona que sé que té la plaça avui en dia. Jo, la veritat, la Junta de Portaveus, a vegades mos donis punts menors, no vull dir que no siguin importants, però menors, i creem una plaça de subinspector de policia local i fa 8 dies que feren la darrera junta de portaveus ni res, absolutament. Vos volia donar compte de la propera junta, de qui és ja la persona que ocupa aquest càrrec.
anem a veure. Jo ara no diré el que cobren els complements, totes aquestes coses, però són coses que hi ha d'haver donat la nora bona a la Junta de Portaveus, així combinat en general aquests dos anys de la Junta de Portaveus. El que cal no, d'aquesta en concreta, crec que és una cosa important prou, perquè puguem debatre una mica, el que també trobem nosaltres. Però debatre, crec que hi ha poc a debatre, perquè és una plaça oberta on se presenta la gent, on aquí varen venir un pressupostos que varen aprovar, que se sabia perfectament el que cobraria aquest subinspector, que són 3.000 euros més que cobra un oficial cada any, i és a dir, donar comptes d'algo que ja estava fet quan aprovam els pressupostos, donar comptes de que està obert un termini perquè la gent se presenti, donar comptes que fins a aquell moment només se va presentar una persona. No, tu que poses sort de punt de dia, jo hagués fet, no passa res, ja està. Després també, per anar acabant el decret de valia, volia demanar permís a la Batlle si me pot donar més dies perquè me falta el 60% de veure els decrets. N'hi ha hagut tants, eh? Si podreu venir a veure el decret de Batlle tots els dies que vulgueu, a la vostra disposició. Teniu la sala dels domassos per veure tot i el secretari mai posa inconvenient. L'únic que no se poden fer és treure el decret de Batlle, però aquí tots els dies que vulgueu. Perfecte. I per no allargar massa el seu tema de decrets, ja el llegiré un altre dia. Molt bé.